El Premi Marian Vayreda de la millor novel·la i els 10.000 euros corresponents són per a Víctor García Tur, un jove escriptor que, a més, gràcies al premi publicarà la seva primera novel·la, Els ocells. Aquest barceloní ja havia publicat contes prèviament i el seu pas a la novel·la no ha estat fàcil, però sí que ha reeixit en l'intent. És força difícil. Sempre hi ha la discussió aquesta, si és més fàcil escriure contes, és més difícil. Per mi em costa molt més la novel·la perquè t'exigeix tot un seguiment, tot un temps que has de dedicar. Al conte tinc la sensació que entres i surts més amb menys temps. No? En canvi, la novel·la m'ha suposat mesos de feina. El Premi de Novel·la Juvenil no és tan quantiós econòmicament, però també permet l'edició del llibre. En aquest cas, el guardó va ser per a Laura Casanovas i Un estiu a la fi del món, una novel·la juvenil que ha sorgit d'una experiència professional prèvia de l'autora. Un dels meus múltiples oficis va ser, durant 3 anys, vaig tenir una botiga de llaminadures. I llavors estava davant d'un institut i llavors tots els nens i nenes de l'institut, nois i noies de l'institut, venien a la meva botiga i allà era una botiga confessionari. M'explicaven els seus amors, els desamors, els problemes. I una mica a partir d'això doncs, he anat inventant unes històries amb ells com a protagonistes, especialment una nena, és una nena de 15 anys que es diu Berta, i passa un estiu molt especial. El recull de Haikus Oslo, d'Emília Rovira, ha estat el guanyador del Joan Teixidor de Poesia. És un llibre que parla del que es podria anomenar exili amorós de l'autora a Noruega i de l'enyorança i el primer hivern passat al país nòrdic. Diuen que la poesia sempre és autobiogràfica, no hi estic del tot d'acord, però en aquest cas... En el meu cas, doncs, en aquest cas sí que va ser així. Jo crec que la poesia doncs, potser ve més d'una forma més espontània, més esporàdica, més com més una ràfaga, mentre que la novel·la, com ha dit el guanyador del Premi de Novel·la, és una cosa que t'hi has de posar més cada dia i és com un treball més constant diari. Que clar, que pot costar de compaginar si has de treballar i has de fer altres coses, com suposo que és el cas de molts de nosaltres. Roses al gerro. L'acte també va incloure un fascinant recital de poesia i cançons d'Ovidi Montllor, un homenatge de l'Institut de Cultura d'Olot pels 20 anys de la seva mort i extraordinàriament executat per Llúcia Vives, Eduard Iniesta i l'actriu Mercedes San Pietro. I agafa el metge i li diu, fill de puta, i se'l fica entre cames i tot es pega foc. I la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions obscenes de les comunes i el crani rebotant per tots els esglaons.